El pròxim dilluns 13 de maig, el CEP, conjuntament amb la secció d'handbol del Futbol Club Barcelona, organitza la cloenda del programa Barnhandbol, un projecte per a la promoció d'aquesta disciplina esportiva a la ciutat. Aquesta ha estat la primera edició d'un projecte entre dues entitats amb pes dins el món esportiu, com ho són el Barça i el Consell, que ha apropat l'handbol d'iniciació a centenars d'escolars. En total, el projecte ha acollit la formació de professorat a través de tècnics del Barça, un seguiment setmanal en horari lectiu durant un trimestre a les diferents escoles participants i una trobada lúdica a la Mar Vella el passat setembre. Ara és el torn d'una cloenda en format trobada al Palau Blaugrana, una matinal on els escolars faran partits de manera rotativa. Enguany s'ha volgut organitzar la cloenda del Barnhandbol fent-ho coincidir amb el ja tradicional entrenament de portes obertes del primer equip del Barça. Aquesta serà ja la sisena edició d'un dia màgic per als i les amants de l'handbol. La segona part de l'entrenament serà obert a la participació dels afortunats i les afortunades assistents. Els de Xavi i Pasqual, entrenador del primer equip i padrí del CEP, compartiran pista i jocs amb els nens i nenes. Per tancar la jornada, els jugadors atendran els joves participants, hi haurà entrega d'obsequis i temps per fer-se fotos i demanar autògrafs als professionals de l'handbol.